Bé, els entrenaments de la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova la Roca és sobretot oferir al ciutadà la possibilitat de poder entrenar dintre d'un marc en el que hi ha unes instal·lacions esportives municipals meravelloses, com esteu veient aquí a les pistes d'atletisme. Per una banda, potser seria també bastant maco que el grup, en comptes de fer un grup únicament de dones, que el grup sigués d'igualtat i que poguessin tenir accés homes i dones, que jo crec que és el que al final es busca. Doncs venim amb el propòsit de fer esports, bàsicament, de tenir el repte de córrer, que és una cosa que dificulta, que a la vegada de peresa, però que una vegada s'ho fas, la veritat és que satisfà i marcar l'objectiu que fa de fer els 6 quilòmetres de la mitja. El propòsit d'aquest entreno és millorar una miqueta la forma física, perquè ens fem gran i anem deixant una miqueta l'esport de banda, i ens trobem ja que cada vegada pitjor, està un pitjor i el cos ho nota.